Tota l'emoció del millor bàsquet júnior arriba com cada any a la nostra ciutat. Aquesta edició és especial. El torneig compleix 40 anys. Si t'agrada el bàsquet, no pots perdre aquest torneig, on hi participaran de ben segur futures estrelles. I tindrem un cartell d'equips que serà, esperem que sigui un torneig espectacular. El mejor torneo júnior de baloncesto del mundo, por lo menos para mí lo es. Te felicito per tota la tasca que estàs fent i per el que els queda per recórrer les coses que faran. O sigui que, enhorabona. Feliz de los para los 40 años del torneo junior. Y nos vemos en enero, en Reyes, celebrando una 40 edición que seguro que va a ser la mejor de los últimos años. Muchas felicidades. El partit a punt de començar, quart partit d'aquesta segona jornada, Game 4, quarto partido d'aquesta segona jornada, 40 anys del torneig júnior Ciutat de l'Hospitalet. Adrià Domènech, dos punts per ell. Cistella, falta personal, Adrià Domènech. Ah.
Triple ara del número 9, Roger Martí. 0-5 del marcador. Personal número 12, Pau García, número 12, number 12, personal foul. Nou triple del Joventut, Aleix Aro, 8. Mauro Abad. Dos minuts i mig ja disputats, 0-8 parcial d'entrada pel Joventut de Badalona. Adrià Domènech, que posa el 0-10. Resposta de Daniel Cherneja, number 21, Daniel Cherneja, 2 points. Segons en zona ara per Vinícius da Silva, per part del club de bàsquet d'Hospitalet, entra amb el número 19, Mike Duarte. Personal número 19, Mike Duarte.
Bàsquet ara d'Adrià Codinax. 4-10 reaccionant el club de bàsquet l'Hospitalet. Passes ara de Vinícius da Silva, passos, Vinícius da Silva, traveling. Daniel Cherneha, 2 points for him. Isaac Mayo, entra també Sombor Maronca amb el número 55 pel Joventut de Badalona, així com Oliver Biaixar amb el número 28. Oliver Biaixar línia dels 4-60. Oliver Biaixar, 1. Amb el número 11, Antoni Líria, i amb el número 6, Guillem Tallada, pel club de bàsquet l'Hospitalet. Martí Rosado amb el número 16 pel club de bàsquet l'Hospitalet. Personal Oliver Biaixar, número 28.
de personal, Joel Juárez, número 7, number 7, número 7, Joel Juárez. Aleix Aro i Oliver Vierxa va anotant la cistella 6-13 al Joventut. Del Joventut de Badalona entra amb el número 16, Vinícius da Silva. Personal número 11, Antoni Líria, number 11, falta personal Antoni Líria. Sombor Maronca a la línia del tir lliure. Triple de Sombor Maronca. Bàsquet del 55 del Joventut. Thank you.
tanquem el primer quart amb un parcial de 6-16 favorable al conjunt verd i negre, 10 punts de marge pel Joventut de Badalona. Primer afavorit dels interessos del Joventut, 6-16, 6-16, 10 points clear, Joventut Badalona. De començar el segon quart, quart partit ja de la segona jornada d'aquest 40è torneig júnior Ciutat de l'Hospitalet. Passes, passos, Joventut de Badalona traveling, possession back to CB Hospitalet. Isaac Mayo, dos punts. I triple de Sombor Maronca. Falta personal, Ferran Llorenç, número 44. Number 44, personal foul. Isaac Mayo, un punt. Isaac Mayo, dos.
falta personal número 11, Antoni Liria. Pel club de bàsquet l'Hospitalet entra en pista el número 5, Víctor Castellón. Falta personal, Víctor Castellón, número 5. De Badalona, Roger Martí amb el número 9. És a pista amb el número 15, Unai Díaz, pel club de bàsquet l'Hospitalet. Triple ara de Víctor Castellón, posant el 13-19 al marcador. Falta personal, Isaac Mayo. Joga amb el número 17, el número 35, Adrià Domènech. Personal, Unai Díaz, número 15, number 15, personal foul. Nou triple del Joventut de Badalona, Sombor Maronca. Personal de Roger Martí. Sí, 50 per arribar a la mitja part, 13-22. Falta personal de Joel Juárez, del número 7. Entra en
pista amb el número 12, Arnau Jaime, pel Joventut de Badalona. Bàsquet d'Isaac Mayo. El número 21, Daniel Cherneja. Tirs lliures per Roger Martí. Entra el primer dins. Roger Martí, dos punts. Triple de Roger Martí, he's on fire. Falta personal de Sombor Marón, que canvia Víctor Castellón a la línia dels 4-60. La falta se servirà de fons. Nova acció d'Isaac Mayo, que està imparable. En la lluita pel rebot, Daniel Cherneja, número 21, número 21, number 21, personal foul. Cistella de dos, el Joventut que es posa en més 12, 17-29.
recollint el rebot en cistellant Adrià Domènech. Dos punts més per Daniel Cherneja. I torna en cistellar Adrià Domènech. Temps mort a la pista. Us tornem a recordar que tenim a la vostra disposició el llibre de Història del Baloncesto en Espanya, llibre escrit per Carlos Jiménez, tercera edició ja, amb prop de 300 testimonis, més de 700 pàgines, des de Kucharski, Buscató, Epi, Villacampa, Iturriaga, Rosa Castillo, Amaya Valdemoro, els germans Arcega, Pau Gasol, Ricky Rubio, Rudy Fernández, Felipe Reyes, Juan Carlos Navarro, Aito García Reneses, Pablo Lasso, tots ells en aquest magnífic llibre de Carlos Jiménez. A la venta Història del Baloncesto en España, el libro que escribe Carlos Jiménez con cerca de 300 testimonios, más de 700 páginas de baloncesto puro, Kucharski, Buscató, Epi, Turriaga, Rosa Castillo, Abaya Valdemoro, Ricky, Rudy, Reyes, Navarro y muchos más. Lo tenemos a vuestra disposición. Mike Duarte, dos punts. Vinícius da Silva, tirs lliures. I cistella de Mauro Abad. Possible jugada de 3 punts pel 13 del club de bàsquet L'Hospitalet. Trencant la barrera psicològica dels 10 punts, 24-33, 1-39 per la mitja part. Segons en zona. I
Últims 50 segons, 24-33, 9 punts per la penya. Personal número 13, Mauro Abad. Sombor Maronca, un punt. Sombor Maronca, dos. Personal número 10, Isaac Mayo. Pel Joventut de Badalona entren amb el número 44, Ferran Llorenç, i amb el número 12, Arnau Jaime. Vinícius de Silva, tirs lliures. Ja no hi ha temps per més, 24-35, 11 punts per sobre, Joventut de Badalona, el conjunto verd i negro que se va a la media parte con 11 puntos de diferencia, Black and Green Team, 11 points ahead at the halftime versus City Hospitalet. Tota l'emoció del millor bàsquet júnior arriba com cada any a la nostra ciutat. Aquesta edició és especial. El torneig compleix 40 anys. Si t'agrada el bàsquet, no pots perdre aquest torneig. Hi participaran de ben segur futures estrelles. I tindrem un cartell d'equips que serà, esperem que sigui un torneig espectacular. El mejor torneo júnior de baloncesto del mundo, por lo menos para mí lo es. Et felicito per tota la tasca que estàs fent i per el que els queda per recórrer les coses que faran. O sigui que, enhorabona. Feia de l'hospi per als 40 anys del torneig júnior. Y nos vemos en enero, en Reyes, celebrando una 40 edición que seguro que va a ser la mejor de los últimos años. Muchas felicidades.
Dos minuts per l'inici del tercer quart. Punt d'arribar a les 5 de la tarda, a punt de començar la segona meitat entre Club de Bàsquet L'Hospitalet i Joventut de Badalona. Partits disputats avui ja: Alba Berlín 64, Partizan 87, Futbol Club Barcelona 87, Gran Canària 92 i Estela Torre Roma 92, Bàsquet Zaragoza 77. El triple i ho fa Mauro Abad, número 13, 27-35, a 8 es situa el Club de Bàsquet L'Hospitalet. Per llançar pel Joventut. Jugada de 2-1 possible per Mauro Abad. Cistella i tir addicional.
l'equip verd i negre amb el número 4, Aleix Aro. Mauro Abad, que no falla, 3 punts per ell en aquesta acció. Resposta ara d'Adrià Domènech. Isaac Mayo, 2 punts. I l'esmaixada a càrrec de Vinícius da Silva. Resposta immediata per Daniel Cherneja. 3-4, 3-9. Toni Líria. Mike Duarte es posa 3 punts al club de bàsquet l'Hospitalet. Coses 5:45 per l'acabament del tercer quart, 38-39, un punt per sobre Joventut de Badalona.
temps mort a la pista. Triple d'Isaac Mayo al club de bàsquet l'Hospitalet, que es posa dos punts per sobre, 5 minuts per tancar el tercer parcial. Afavorirà el club de bàsquet l'Hospitalet. 4 minuts 28 segons per tancar el tercer període. De bàsquet l'Hospitalet, el número 23, Adrià Codinachs. Ara de Mike Duarte ampliant l'avantatge del club de bàsquet l'Hospitalet a 6 punts. Entrem en pista Vinícius da Silva amb el número 16, Ferran Llorenç amb el número 44 per part del Joventut de Badalona. Sí.
falta personal que recau ara en Adrià Codinacs, número 23. En moment en que entra en pista el número 5, Víctor Castellón. Versins, un punt. I Daniel Cherneja en cistellant dos punts més. Personal canviarà Víctor Castellón a la línia dels tirs lliures. Entrarà en pista per part del club de bàsquet d'Hospitalet amb el número 15, Unai Díaz. Víctor Castellón, un punt. Personal número 5, Víctor Castellón. Trempista pel joventut de Badalona amb el número 4, Aleix Aro. Camp enrere, recupera la posició del club de bàsquet de l'Hospitalet. Camp atràs, backcourt violation. S'incorpora a la pista amb el número 16, Martí Rosado. Cistella del número 16, Martí Rosado, arribar i moldre. Falta personal de Mike Duarte, number 19, número 19, falta personal. Entra en pista pel club de bàsquet d'Hospitalet el número 12, Pau García.
Cris Calmanis a la línia dels tirs lliures. Bàsquet absolut de Pau García. Dos més un per Vinícius da Silva. Jugada de 3 punts, el pivot verd i negre. La cistella a taula, el seu hospitalet que no afluixa, 54-43. Sobre la botzina, cistella novament al club de bàsquet l'Hospitalet, dominant el joc en aquests moments. I amb el resultat de 56-43, tanquem el tercer període, reacció del conjunt local que afronta el darrer quart amb plena confiança. Atenció, si us plau, es prega al Florencio Calero que es dirigeixi al hall d'entrada perquè li lliurarem uns documents seus. Florencio Calero, por favor, se dirija al hall d'entrada para que se le haga entrega de unos documentos. Us recomanàvem fa uns instants el llibre de Carlos Jiménez, Història del baloncesto en Espanya, que el teniu aquí a la vostra disposició. Tanmateix ens agradaria també recomanar-vos El baloncesto invisible, llibre escrit per Miguel Panadés. El podeu adquirir al pavelló. El baloncesto invisible, llibre de Miguel Panadés, moltíssims anys a la revista Gigantes. Recomanem aquest llibre de Miguel Panadés. Thank you.
fet ara Joel Juárez. 8 minuts 40 per cloure el partit. Rèplica immediata per part de Martí Rosado. De 3 punts, Sombor Maronca. Número 12 s'incorpora pel Joventut de Badalona, Arnau Jaime. Temps mort a la pista. Y recordaros que mañana sorteo de 4 camisetas en el descanso de la final. Camisetas de Partizan Belgrado, Gran Canaria, Alba Berlín y Estela Azzurra Roma. Si queréis ganar una de ellas, compráis los tickets, cruzáis los dedos y a ver si hay suerte. We are actually drawing 4 different jerseys for tomorrow tournament finals halftime. We are drawing 4 jerseys: Partizan Belgrade, Gran Canaria, Alba Berlin, and Stella Zura. All you have to do is buy tickets, and let's see if we are lucky enough to win them. Segureix la possessió el Joventut de Badalona, que recuperarà el control. Set minuts, 16 segons per acabar el partit. 10 punts per sobre el club de bàsquet, l'Hospitalet. Passes ara a l'Eix Aro. Pista pel club de bàsquet l'Hospitalet, el número 21, Daniel Cherneja. Sí.
Adrià Domènech completant la cistella. Tir addicional. Dos més un pel 35 del Joventut de Badalona. Entra en pista Antoni Liri amb el número 11. Pau García, número 11, número 12, personal foul. Amb el número 19, Mike Duarte, pel club de bàsquet l'Hospitalet. Passes de Mike Duarte. Entra en pista amb el número 9, Roger Martí, pel club de Joventut de Badalona. El partit, 6 punts per al club de bàsquet de l'Hospitalet, entre Isaac Mayo amb el número 10. Antoni Liria. Sombor, Maronca, 3 points i la falta personal. Possible jugada de 4 punts pel 55 del Joventut de Badalona.
posa només dos, la penya. Trenca ara amb un triple Adrià Domènech, un punt per sobre el Joventut, 4 minuts 17 segons per acabar el partit. Han de guanyar el club de bàsquet Hospitalet després de la victòria ahir davant l'Estel Azzurra, 66-63. Va tornar a guanyar el segon partit davant el bàsquet Zaragoza, 67-83. El Joventut, per la seva banda, que guanyava 71-65 al bàsquet Zaragoza, però van sopegar davant l'Estel Azzurra, 80-77. Mauro Abad. Daniel Cherneja posant el 60-59, darrers 3 minuts. Sombor, Maronca, responent. Tornarà per Mike Duarte, torna a empatar el partit. Tira addicional pel 19 del club de bàsquet de l'Hospitalet. Thank you.
banda Mike Duarte recupera el control Joventut de Badalona. 1:59, empat a 62. I novament triple de Sombor Maronca, absolutament imparable. Daniel Cherneja no baixa els braços al club de bàsquet l'Hospitalet, tampoc ho fa la penya. Bona la cistella als àrbitres, el club de bàsquet l'Hospitalet que torna a posar-se pel davant, queda tot just 1:02. ...62 segundos de pura emoción para conocer el ganador del partido. Team Maugabat on the line for the free throw. Converteix l'addicional 6-7, 6-5. Dos punts per sota la penya, el campió de l'edició de l'any 84, de l'any 85, de l'any 2003, de l'any 2013 i del 2018. Val ara la cistella d'Adrià Domènech. Torna l'empat a 67, 58 segons. La falta personal. Isaac Mayo, Adrià Domènech.
Domènech a la línia dels 4-60. Unai Díaz amb el número 15. Adrià Domènech, 1. Adrià Domènech posant el més 3 al marcador pel Joventut, 67-70. Falta personal, Roger Martí, 9, número 9, number 9, personal foul. Personal antiesportiva, falta personal antideportiva, sportsmanlike foul, number 13, Mauro Abad. Apurant els temps morts, 11 segons, 11 segundos solamente, just 11 seconds left to know the winner of this game. Roger Martí que anota el primer tir. I 2, 6-7, 7-2, 5 punts per sobre la penya. La falta personal del número 13, Mauro Abad. Sombor, Maronca, un punt. Sombor, Maronca, 2. Mirar
mirava d'encista allà a la desesperada, finalment però el marcador no es mourà, 67-74, 67-74, 67-74, Joventut de Badalona wins the game. Coneixem ja, per tant, el guanyador d'aquest maig en breus instants. Cinquè partit de la jornada, Partizan de Belgrat contra Futbol Club Barcelona. Això serà a partir de les 6 de la tarda.